20 minuts i seran les 12 de la nit. Hem canviat la decoració de la taula que teníem parada per sopar, tot i que no hi havia menjar, i just des d'esperar la taula me l'omplen de... Bé, no sé què són exactament, ara ens ho explicarà l'Astrid, però hi ha una sèrie de minibols amb un líquid aquí, Astrid Barquer, bona nit, com estàs? Bona nit, molt bé. Ens explicaràs què ens has portat, no? Sí, Què és això, perquè... No et serveix per sopar, però... No, és que a més, hauria de saber alguna de les coses què és? Home, aquesta sí, no? Crec que una l'hauries de saber. Sí. Bueno, ara t'explico. Bé, ara ho explicarem. No Anem pas a pas, sí, això sí, però... Bé, és igual. Míriam Riau, bona nit. Bona nit. Ja sabeu que els divendres ens agrada posar-nos en mans d'experts que ens expliquen del seu apartat d'especialitat dubtes que podem tenir, ens els resolen, ens ajuden a fer les coses una mica millor, sobretot a fer esport una mica millor. I l'Astrid Barquer és la nostra coach en nutrició. El dia que vam estrenar la secció vam fer unes pautes inicials, però bé, avui toca ja entrar a tocar diversos temes i a resoldre preguntes, perquè hi ha gent que ja ens va enviant preguntes. Mirem, què fem primer? Com ho centrem, això? Doncs jo crec que primer estaria bé que ella ens porti el tema que porta avui, que és l'alimentació esportiva natural. Sí, perquè, mira, l'altre dia en parlàvem a la redacció. I després ja farem les preguntes i respostes. Barcelona, jo visc a Barcelona, s'ha omplert de botigues de suplementació esportiva, després de fer exercici, d'abans de fer exercici. Són com botigues de pots, no? Passes per davant, està tot ple de pots. I allà pots, barretes, i tot amb uns rajos allà, que dius, hòstia, menjo això i em fotré aquí com un... Fimant. Sí. Això es pot fer d'una altra manera? O això és bo o no és bo? No sé què ens vols explicar avui. Jo no soc massa defensora d'això, no? De fet, a mi tinc com un tema moral, ja, que quan vaig a una secció esportiva d'alguna de les botigues i començo a veure totes aquestes begudes de colors que sembla allò llums de neó en lloc de begudes, penso, això no pot ser sa, d'alguna manera, no? Clar, al final, què és el que volem nosaltres del món de l'esport? Rendir al màxim, gaudir al màxim de la nostra activitat física. Jo penso que l'única manera de fer-ho és estant sa. I menjant totes aquestes putingues de manera habitual, està clar que no pots estar sa. És a dir, es pot fer aquestes suplementacions, aquests extras, aquestes ajudetes amb elements naturals? Més naturals. Aquí te'n porto un exemple avui. Ara m'estan començant a arribar olors. Les olors, ja. Gana que portes, no? També. I no les identifico gaire. No sé què fem. Ara us ho explicaré. Sí? Perquè, clar, com ho podem fer? És a dir, això podem anar-ho a comprar fàcilment? És fàcil d'anar a buscar? A veure, la veritat és que... Clar, d'entrada primer hem de saber-ho fer. Sí. Però... Bueno, aquestes són les pors, no? D'això també em volia parlar. És a dir, la primera por que tenim quan parlem d'alimentació natural en el món de l'esport és dir serà tan efectiva com allò que m'estan venent i que jo estic comprant, no? Perquè, clar, el màrqueting ens juga males passades en aquest sentit i ho fan molt bé, no? Les senyores marques el que han de fer és guanyar-se la vida. Som nosaltres, com a consumidors, que som els que hem de ser crítics, no? I què és el que fan? Doncs paguen estudis científics, paguen publicitat amb esportistes de renom que aconsellin els seus productes. Llavors, nosaltres tenim la sensació que si aquest complement alimentari ens el fem nosaltres, no serà tan efectiu com si tu el vas a comprar, no? Aquesta és una por que hem de començar a abandonar, que no té per què ser així, d'acord? I moltes vegades els esportistes que necessiten aquesta publicitat per viure'n, potser jo n'assessoro alguns del rendiment i a vegades ni s'ho prenen el que estan publicitant. O sigui, t'anuncio una barreta, però després m'ho faig jo a casa. Bueno, o senzillament no ho prenen perquè allò no els hi senta bé. Clar, és que no tots els estómacs ni tots els fetges estan preparats per alguns complements artificials, val? Per tant, això ho podem fer a casa? Sí, jo crec que és absolutament possible. De fet, nosaltres ho posem en pràctica amb molts esportistes del rendiment que nosaltres assessorem des del nostre centre i és viable. El que passa que té avantatges i té inconvenients. Clar, ara, això dius, ho has dit molt bé. Vosaltres expliqueu com s'ha de fer. És a dir, a casa no poden la gent anar ara vaig a comprar el que m'han explicat aquí al club de la... No, això s'ha de fer amb un control i s'ha de fer molt ben fet, això. Sí, bueno, depèn de la pràctica que en fas. És a dir, si tu ets una persona que ho fas de manera amateur, doncs potser no necessites un control tan precís. Si ets una persona que vols treure més rendiment de tu mateix i estàs participant en alt nivell, llavors és possible que necessitis més ajuda. Que la tendència que hi ha molt és gent que està començant a fer esport o s'està començant a aficionar, no sé, a qualsevol pràctica esportiva i veu aquestes botigues de pots que dèiem abans i diu, no, mira, suplement de proteïnes i m'han dit també que la
creatina potser em va bé per fer créixer el múscul, i dius, bueno, espera't un moment que potser no saps exactament que t'estàs prenent la dosi que necessitaries. Mira, un dia podem centrar-nos en aquests productes que a tu no t'agraden, però que ens puguis explicar una mica també pros i contres, que també segur que tenen pros, no? Però si es venen, com a mínim legals són, alguns. Sí, després per internet es pot comprar de tot, eh? Un dia farem coses d'aquestes. En tot cas, anem a buscar beneficis de seguir una suplementació o una aportació extra d'aliments per rendir millor fet a casa, casolà. Sí, més natural, ja no tant que sigui a casa, però que sí que és veritat, perquè natural vol dir menys processat, per tant vol dir que el processat que li fas com a molt és a casa. Però els beneficis que té és que són més naturals i, per tant, més saludables, i després també, i el que penso que és molt important, és que ho pots adaptar. Clar, si tu et compres una cosa que ja està feta amb uns percentils, amb uns barems mitjans, però tu pots estar per sobre o per sota d'aquell percentil. I al final l'alimentació també s'entrena a base d'assaig-error, no? Jo sempre ho explico. En competició mai es proven coses noves. Tot el que menges en competició o en entrenaments més llargs, on t'interessa molt rendir i has de vigilar no trobar-te malament, ho has d'haver entrenat. I per això has de fer molt assaig-error. O sigui, tu vols tocar allò que estàs menjant, però tu ho compres processat i és una cosa tancada que ja et ve de sèrie, allò no ho pots tocar. En canvi, si la recepta la crees tu pots tirar de més o de menys. I després també hi ha la part de gustos. És que a mi no m'agraden les panses. Doncs tu et pots crear una barreta energètica sense panses. Tu pots fer-te una barreta energètica a casa? És superfàcil. Molt fàcil. Jo en faig en gran massa, a la meva plataforma, que jo tinc un forn de 90, i en faig allà, que em surten 70 i pico, les fico totes al congelador i les anem traient el meu marit i jo, i a vegades als meus fills els hi dono per berenar, també. O sigui, és possible i fàcil fer barretes energètiques a casa. I molt més econòmic, a més, fer-t'ho a casa. Aquesta és una altra de les avantatges. Home, alguna pega deu tenir. La pega és que t'has d'organitzar per fer-t'ho. Clar, és més fàcil, perquè més n'hi ha per tot arreu, no? Qualsevol supermercat ja trobes barretes. Exacte. I te les compres. En canvi, si tu ho tens a casa, has d'haver previst tenir els ingredients i un temps per cuinar-los, que en el cas de les barretes és molt poc, el més llarg és el temps de forn, que són 12-15 minutets, tampoc més. Però sí que la part d'elaboració és molt senzilla, però has de tenir-ho previst de fer-ho. Bé, fem una cosa. Posem-hi nom i color i olor a les coses que ens has explicat. És a dir, amb què podem jugar i què podem aconseguir amb alguns d'aquests productes? Amb què ens ajudaran? Avui que us porto? Són exemples, després n'hi ha moltes altres coses. Però, per exemple, les begudes isotòniques, que és un dels processats que més consumim els esportistes i que, a més, l'isotònic és l'aigua mineralitzada i és imprescindible a partir d'una certa pràctica esportiva i una intensitat, i depèn del clima, les necessitem, perquè si no patim rampes. Un dia podem parlar només de les rampes, també, si voleu, que també és un altre tema. Aleshores, aquí tenim una beguda isotònica molt menys processada, però sobretot amb moltes menys es, diguem, no? Sabeu aquell guionet, números que no entenem res de les etiquetes? Perquè ens entenguem que, és a dir, un Aquarius... Però que no és un isotònic, un Aquarius, eh? Què seria? De fet, et posa bebida para deportistes. Sí, exacte, un Powerade, un Gatorade, tot això. És a dir, en comptes de fer una d'aquestes que acabem de dir, podem fer, per exemple... Una aigua de mar rebaixada amb aigua o una aigua de coco, que és el que us porto aquí, per això té aquest color. Aigua de mar rebaixada amb aigua. Sí, l'aigua de mar ja està mineralitzada per si, té molts minerals i molts oligoelements, el cos la tolera bastant bé. L'únic que hem de fer és, perquè no sigui massa mineralitzada, és rebaixar-la amb aigua. I l'aigua de mar fem una porció d'aigua de mar per 3 d'aigua dolça, i et queda un isotònic. També és veritat que segons la intensitat, la calor, i depèn de quin esport estàs fent, per un triatleta, per exemple, per un ciclista o per un fondista, només aigua de mar o només aigua de coco durant carrera potser no tindria prous nivells de sodi. Cada persona és un món, eh? Aleshores, però sí que, per exemple, seria un bon isotònic per abans de fer l'activitat física i poder començar a carregar reserves de minerals o per després de l'activitat física, també. Aquesta és una opció natural. Una pregunta, l'aigua de mar, quan dius aigua de mar, és aigua de mar directament, és a dir, te'n vas allà... No, la comprem. No és anar al mar i fer un... Que quedi clar, perquè jo ja anava a la Barceloneta demà al matí, a primera hora. O sigui, es ven aigua de mar? Es ven aigua de mar. De fet, l'aigua de mar es ven ja en el món de la gastronomia habitualment per descongelar o per afegir aigua a les paelles. Alguns plats queden amb un gust més emfatitzat a mar, si li afegeixes aigua de mar en lloc d'aigua dolça, sí. Però l'aigua de mar es pot consumir, hi ha molta gent que la consumeix en dejú i és una manera de mineralitzar-te també i tant. En dejú, però clar, amb aquesta proporció, no?, que deies... Sempre. És que si no te'n vas directe al bany.
perquè, clar, a l'intestí diu, ostres, masses sals minerals, si te la prens de sencera, i diu, evacuació, això no ho puc. Va, a veure, què tenim aquí sobre la taula i per què serveix tot això? Després, tenim altres cosetes. Aquesta d'aquí, per exemple, seria un complement alimentari natural. Això és un polsim que sembla, no sé si gairebé com allò, cacau per la llet, una mica un cacaolat. En realitat, això té un 70% de cafeïna. I és una fruita, un fruit tropical, que és el guaranà, que de fet ja l'afegeixen algunes... Això és guaranà. Guaranà en pols. En pols, deshidratat, es compra a granel a les dietètiques, el podeu demanar i vosaltres us podeu crear la vostra pròpia beguda energètica, estimulant, en aquest cas, més aviat, amb el guaranà. I això què fas? Aquests pols? Jo concretament m'ho afegeixo als batuts energètics que em faig, si estic molt trinxada, o el meu marit. Un parell de cullerades? Entremig de carrera, a vegades. Depèn de la quantitat. Això ja sí que heu d'anar amb un nutricionista i que us ho calculi bé, perquè no és el mateix un tio de 90 quilos que una noia de 56. Bé, guaranà. Aquí què tenim, això, que és com uns granets? Aquí tenim llavors de cànem. Llavors de cànem? En castellana de cáñamo, que potser pel etiquetatge us sonen més així. Aquestes són les llavors que són el top de la proteïna, i aquestes van molt bé també per afegir en batuts proteics, aquests pots dels llamps i tot això que dèieu, que gairebé sempre són proteïnes deshidratades, o moltes vegades proteïnes sintètiques o que provenen del sèrum de la llet. Carreguen molt més el fetge i també els ronyons, i en canvi en aquest cas és una proteïna vegetal, és top, em sembla que té un 43%, ara us dic de memòria, un 43% de proteïna és molt per ser un producte vegetal. I això què fas amb això? Això ho tritures a dins del batut mateix. En lloc de posar-hi aquells cassolets de pols, comprada, processada, li poses això i ho tritures tot junt. Aquesta llavor concretament va pelada, amb la qual l'absorció és més bona que altres llavors senceres, com per exemple la chia, també segur que n'heu sentit a parlar perquè ara està de moda. Tot això són proteïnes vegetals naturals. Següent. Els dàtils matjol, que m'encanten. Són enormes. Clar, és que jo dic que això són dàtils, dic, però clar, són tan grossos... Com pot ser que no ho sàpiga? Però clar, són tan grossos, això és com un pedrot, això. Sí, i això és un dàtil semideshidratat, diguem. No és deshidratat del tot. Els importen gairebé sempre de l'Iran en fred, perquè així no perden tant les seves propietats. I clar, el contingut en fructosa que té un dàtil com aquest doncs és bastant important. I, bueno, és una manera, sí, els gels aquells de glucosa artificials... Sí, això quan acabes una cursa o entremig. Quan tens un defalliment, un mur d'aquest, que tinc una pàjara total, necessites un xute de sucres ràpids. Un dàtil d'aquests, de conya. Clar, el dàtil, com moltes fruites, però el dàtil especialment, porta fructosa, que és aquest sucre natural que porten les fruites, això et dona un bon xute i t'aviva una mica. Se't passa de seguida, l'energia del dàtil, però t'ajuda a revifar-te una miqueta. I ens queda una pols... És xula, aquesta, verda. Verda, un verd petroli, un verd blau... Sí, un verd maragda, no? Molt intens. Sí. A mi m'agrada molt. Olor a mar total. Jo abans ja ho he olorat, això. Fa molta olor a mar. És espirulina. No li agrada gaire el Garriga, aquesta olor. És una alga. L'espirulina la podeu trobar en comprimits. Sí, mira, t'anava a dir, és com si m'hagués fotut aquí un sushi aquí... Sí, l'alga nori té una olor similar, que és l'alga aquesta que es posa al voltant del maki sushi. L'espirulina, doncs, també és una manera de menjar proteïna i és un bon complement. També dissolt amb una mica d'aigua i... Jo recomano barrejar-ho amb batuts, això, amb una mica de fruita, una mica de llets vegetals, bueno, llets liquats, no?, d'arròs, de civada, etc, perquè tenen un gust bastant potent i si ho barreges amb altres gustos més neutres ho fa passar millor, perquè això amb aigua és heavy metal. I això ho trobem tot a dietètiques, a botigues dietètiques. I a molts supermercats ja comencen a tenir-ne, perquè gràcies a Déu cada vegada aquest consum és més habitual i per tant estem aconseguint trobar-ho a més llocs. Molt bé. Estarem aquí 3 hores explicant productes. Un dia hem de fer una classe de cuina, de fer barretes energètiques. Jo estic encantada, que a mi m'agrada molt. Tenim alguna pregunta? Sí. En farem una o dues, perquè no tenim gaire temps, però les que quedin per resoldre, doncs les traslladem una altra setmana. Anem, doncs, en la primera. Diu: quins aliments ens poden ajudar per augmentar la resistència en esports com el running? És bo menjar carn vermella o cal evitar-la i prendre proteïna vegetal? Això ens ho deia el Pep. Bueno, el Pep, jo sóc més coach, més d'hàbits, però ho he consultat amb el meu equip de nutricionistes i sí que és veritat que la resistència en si és més d'entrenament que no pas de menjar, però és important que els nutrients que mengis siguin carbohidrats en gran part. En el cas d'esportistes de resistència o de llargues distàncies, com ell suposo que pregunta, almenys la meitat de la dieta hauria de ser contingut en carbohidrats, una altra part en proteïna i en greixos, que són, diguem, els 3 nutrients que són la gasolina perquè tiris.
Molt bé. Ai, perdona, i el de les carns vermelles, Això. que me n'oblidava. Bueno, això és que el 2015 l'OMS va treure com una notícia incendiària i sí que és veritat que com a màxim ens recomanen un cop cada 15 dies el consum perquè predisposa més De carn vermella. al càncer, sí. Un cop cada 15 dies, carn vermella. Sí, i estàvem molt habituats a menjar-ne més sovint. No, però jo Tu que t'agrada això tant la ens van carn. explicar després que tampoc no havíem de fer-ne tant... Ells es curen amb salut i el que diuen és això, i a mi em pertoca dir-ho això. Si en fas més sovint, suposo que no passa res, però és el de sempre. Jugues més bonus de loteria per poder emmalaltir. Va, una última pregunta. Una última? Míriam. Vinga, doncs. El meu problema és amb la majoria de tendons del cos. Tinc un esquins de tendó a la tíbia turmell, tendinitis interior i exterior als dos braços, Déu-n'hi-do. De vegades se m'adorm la mà. Diu, puc menjar alguna cosa per reforçar els tendons? Ens ho escriu l'Enric. Bueno, jo a l'Enric el que li recomanaria primer és que anés al metge, perquè està molt fotut, pobre. Sempre diem això, si ho fa amb alguna cosa al metge, però si podem donar algun consell per aguantar... Jo crec que aquí hi ha una patologia o que hi ha una carència com a mínim, per tant, s'ha de fer diagnosticar, però el que podria fer és o bé suplementar-se amb col·làgen, tot i que el col·làgen és una proteïna natural que crea el cos, i encara no està demostrat científicament que l'acabi absorbint de tot, però el que sí que pot fer és que en el seu cos, en la seva ingesta, no li faltin mai les tres coses que el cos necessita, les eines que necessita per crear aquest col·làgen, com és el magnesi, la proteïna i la vitamina C. Si ell menja aquestes tres nutrients, el seu cos tindrà l'eina per crear col·làgen i, per tant, per millorar la salut, no només de cartílegs i tendons, sinó també d'ungles, de la pell, del cabell i tot això. Si teniu consultes, a través del nostre Facebook hi ha una aplicació on podeu deixar-les al consultori i, si no, club@catradio.cat, el mail d'aquest programa. Astrid Barquer, moltes gràcies. A vosaltres. Míriam Riau, moltes gràcies. Que passi també la Laia Tudel per acabar ja el programa. De fet, sí, afegeix-te aquí a la taula, perquè a veure, Laia, què ens